Si un dia pares per ma terra, terra que veu néixer el sol, no t'oblidis de passar-li la mà pels seus cabells d'or. No t'oblidis de passar-li la mà pels seus cabells d'or. La meva terra refresca de bon matí prop del mar, cap als vespres geu a l'ombra dels braços d'un olivar. Cap als vespres geu a l'ombra dels braços d'un olivar. Molt bona tarda, benvinguts, benvingudes a l'auditori. Avui ja és l'últim dia d'audicions d'instrument i esperem que passeu una bona estona escoltant tots aquests nois i noies que fan el seu treball de classe d'instrument, tot el que hem preparat, i podrem gaudir-ho amb el màxim silenci, intentant doncs, no destorbar els que estan a l'escenari. Per tant, anem a començar aquesta audició amb l'Artem al saxo i el Teo a la flauta. Tocaran Tragedy de Fons Fangor. Un fort aplaudiment per ells. Thank you.
Cançó Claresa. Un fort aplaudiment a l'Ogen. I ara la Mariona Prats a la guitarra tocarà la cançó del caçador i les campanes sonen de Joan Antonio Mamboró. Tocarà Max i Moritz de Kinderlied i cançó polonesa. Thank you.
l'Aaron Salinero, a la guitarra elèctrica, tocarà Orange Crush. Un fort aplaudiment per l'Aaron. Un fort aplaudiment. Thank you.
Lovely de Billie Eilish. Un fort aplaudiment. Sleeping on you when your finger, it feels okay, and everything's going.
I ara seguim amb la Martina Zamora, també cantant, i interpretarà Left Outside Alone, d'Anastàsia. Esperem que us hagi agradat i bé, felicitar a tots els que han participat avui i durant tota la setmana.
Sabeu que doncs, anirem penjant en els propers dies, penjarem els vídeos al canal de YouTube, si podeu recordar una altra vegada les actuacions, que sempre és bonic. Doncs felicitats, moltes gràcies, i ara escoltem a la Irene interpretant Umbrella, de Rihanna.